a tot a Catalunya durant tota la història de les inversions que hem rebut, que és la inversió de l'OTE, a Mont-roig del Camp. Per tant, hi havia una previsió d'ajut a l'OTE molt gran que la volíem dotar a partir d'aquesta quantia d'aquesta dotació que anava destinada a Penta 1, no? Si analitzem una mica ràpidament l'execució de tots aquests fons, bueno, ha estat gairebé de la seva totalitat, eh? Pel que fa al Penta 2, doncs s'ha aprovat un gairebé 99% del que serien els fons. Hi ha alguna denegació que es deu a raons més administratives en algun cas concret, perquè és un cas molt, molt puntual que estem mirant de resoldre. I són quanties que majoritàriament, tant a Penta 2 com a Penta 1, han anat destinades a projectes d'inversió. Si veieu a la caixeta de més avall de tot, no sé si podeu veure la diapositiva, jo ho tinc una mica tallat, no sé si ho podeu veure vosaltres, fem la distribució de l'import aprovat entre despeses corrents i despeses d'inversió. Veieu que en el cas de Penta 2, més d'un 80%, i en el cas de Penta 1, més d'un 90% ha anat destinat a despeses d'inversió. Això és normal que sigui així i fins i tot us diria que és desitjable, perquè aquests recursos són recursos que d'alguna manera van destinats a polítiques puntuals, que molt probablement s'allargaran fins al 2030, però que són projectes que tenen un cert caràcter extraordinari, i per tant és normal que això acostumin a ser projectes d'inversió i no projectes de despesa recurrent, no? Pel que fa a la part que hem destinat a la convocatòria de l'impacte, que com us deia, anava, diguéssim, en aquell moment molt pensat pels recursos que anaven destinats a l'OTE i el GIN, l'execució va ser bastant més baixa de la que preveia. Quin és el motiu? I que és una cosa que hem explicat també en els últims òrgans de govern. Bueno, el motiu és que l'OTE i el GIN, aquesta empresa que fabrica un dels components clau per la fabricació de bateries a Mont-roig, va obtenir bona part del seu finançament no a través del Fons de Transició Nuclear, sinó a través dels PERTEs, d'aquests ajuts Next Generation, que es convoquen des de l'administració de l'Estat, I, per tant, teníem un topall màxim de les ajudes que podíem complementar per part de la Generalitat a través del Fons de Transició Nuclear. Per tant, una execució que es preveia molt més alta, finalment va ser més baixa, va ser aquest 5.352.000, 2 milions corresponen a l'OTE i el GIN i 3 milions i escaig a la resta de projectes d'inversió que també es van presentar i aprovar, que són, de fet, projectes d'inversió que van destinats a el que seria projectes situats a municipis del Penta 2, I després explico una mica com ho hem resolt, això. Per tant, sobra un romanent, si podem tirar enrere un segon, sí. Sobra un romanent de 7.900.000 que ara explicarem com distribuirem en el que és la segona distribució. La segona distribució, com he dit, s'incorpora crèdit nou, n'hem distribuït 30, ara en distribuïm 53 més, que són els que fan els 83 totals. I aquesta distribució encara no està efectuada, però sí que està decidida la forma de distribució a través de l'òrgan de govern. De fet, una de les coses més importants que comentarem avui és una mica a través de quin sistema, que hem mirat que sigui el més àgil possible, es distribuiran aquests fons. Com sabeu, la llei preveu que fins a un 10% dels fons es puguin destinar a projectes singulars d'interès públic a la resta de territoris de Terres de l'Ebre. En aquest cas, l'òrgan de govern va considerar aprovar un projecte que gestiona el COPATE per valor de 6.163.620 euros, dirigit a transició energètica, mobilitat sostenible i preservació del que és la biosfera. Aquests 6.163.000 representen al voltant, i ho dic de memòria, d'un 7% dels fons del 2023, per tant, estan per sota del que és el que preveu la llei, però és per tenir en compte, diguéssim, que d'aquests 53, d'alguna manera,
li restem aquests 6 i escaig i distribuïm la resta d'acord amb el que diu la llei, que és un 50% als municipis Penta 1 i un 50% als municipis Penta 2, no? Va. Per tant, distribuïm la resta, traient aquests 6 milions als municipis Penta 1 i als municipis Penta 2, amb un ajust important, eh? I aquí, diguéssim, és la part una mica més, no complicada, però una mica més de detall que espero explicar-me correctament. Els que han format part, o que formen part d'òrgan de govern, ja en són conscients, però tots els membres de l'Assemblea no. Per una banda, el compromís que vam adoptar, si recordeu el que us havia dit abans, no? Que en el Penta 1 vam destinar una part al que és inversions de l'impacte, hi havia 7,9 milions d'euros que no s'havien executat, el que vam acordar és el següent, a l'últim òrgan de govern que vam celebrar a Escó, que és que aquests 7,9 milions d'euros els poguéssim utilitzar per complementar la convocatòria de l'impacte del 2024, però que poguéssim acabar destinant aquests 7,9 milions d'euros als municipis del Penta 1. Per tant, això ho farem, diguéssim, a principis del 25, aquests 7,9 milions d'euros, diguéssim, de forma immediata s'incorporen a la convocatòria de l'impacte del 2024 per poder cobrir bona part dels projectes que s'han presentat, però, diguéssim, reservem aquests fons per quan tinguem els recursos que vinguin de la recaptació del 2024 per poder distribuir-los als municipis del Penta 1. Per tant, aquest import no executat de l'impacte del 23 s'acabarà incorporant també a la segona distribució del Penta 1, malgrat en fem un ús temporal per complementar la convocatòria de l'impacte del 24. Per altra banda, també teníem un import executat, que és aquells 5 milions i pico, que vam executar en una primera distribució, que 2 milions corresponien a l'Hotel Gin i 3 milions i escaig, com us he dit, eren projectes d'inversió que estaven en municipis del Penta 2. No? Aquí ens va sorgir cert dubte i va haver un cert debat sobre on s'havien de comptabilitzar aquests imports. Si havien de comptar com a recursos que havien anat a Penta 2 o havien de comptabilitzar-se com a recursos de Penta 1. Finalment, com us dic, mirem de prendre decisions de consens, que no són perfectes, però són les que són, i per tant vam mirar de comptabilitzar aquest import executat a l'impacte a municipis Penta 2, aquests 3 milions i escaig, el 50% com a una quantia que s'ha executat a Penta 1 i el 50% com una quantia que s'ha executat a Penta 2. El resultat del total a distribuir és aquesta quantitat que veieu en aquesta segona línia. Per part dels municipis Penta 1 són 33, una mica més de 33 milions d'euros, que en aquest cas es distribueixen entre 18 municipis i surten a la quantitat de 1.835.000 euros per municipi. Això es distribuirà en dues fases, perquè aquests 7,9 milions d'euros de romanents que venien del 23 s'incorporaran una mica més tard. Primer distribuirem aquests 25.126.000, que surt a la quantia per municipi que veieu aquí. 1.395.000, gairebé 396.000 en una primera instància durant el 24, i a principis del 25, els 439.000 euros addicionals. Per part de Penta 2, la quantia total surt a 21.779.000 i en aquest cas la distribució és entre més municipis, perquè hi ha més municipis beneficiaris, i surt a 279.218 euros. En aquest cas, amb una sola distribució a l'any 2024. Aquesta seria la segona distribució. Per tenir una visió una mica més global, per tant, i això seria un resum de les dues diapositives anteriors,
el repartiment de l'import del 2023, que correspon a la totalitat dels 83 milions, serien aquesta quantitat destinada, com he dit, a Copate, de 6.163.000, i el restant, hi ha la quantitat que vam destinar a l'impacte, que són tots projectes situats a municipis penta-2, que de fet els teniu llistats a la mateixa diapositiva, i el restant, que serien 73.548.000, d'acord amb el que diu la llei, es distribueixen un 50% a penta-2 i un 50% a penta-1. Per tant, a penta-2 tindríem aquesta quantitat de 36.774 distribuït en les dues distribucions, la que s'ha fet efectiva ja, de 174.000, i la segona distribució, que seran aquests 21.769, de 279, que és la que farem, diguéssim, en el que queda de l'any. Pel que fa a penta-1, la quantia és exactament la mateixa, d'acord amb el que diu la llei. 2 milions van anar a finançar aquest projecte d'inversió de l'OTE i el GIN a través de la convocatòria de l'impacte. En la primera distribució es va assignar, d'acord amb el que va decidir l'òrgan de govern, la mateixa quantia en els 10 municipis que no tenien la consideració de penta-2. I la segona distribució, en aquest cas, es divideix com en dos, la que farem efectiva el 2024, que són aquests 25 milions que corresponen a 1.396.000 gairebé per municipi, i una segona distribució quan incorporem aquests 7,9 milions que corresponien a la part de l'impacte del 23 no executada, que significarà uns 439.000 euros per municipi. Per tant, què ens queda per fer? Bàsicament, el que ens queda per fer és la segona distribució del 23, que és la que no hem fet efectiva. Per tant, la segona distribució del 23 seria la corresponent ampliar els imports de la resolució que vam fer a finals de l'any passat, a l'11 de desembre, resultat de la recaptació del fons del 23. Per altra banda, també el que farem és ampliar els terminis d'execució fins a desembre del 2025, perquè tingueu temps a justificar correctament doncs, totes les quanties que us han estat assignades, així com també, doncs, evidentment, a poder acceptar les modificacions en els pressupostos que siguin necessàries. No? Per exemple, si considereu que hi ha partides d'inversió, doncs, que ara pel desenvolupament del projecte voldríeu, diguéssim, assignar a despeses corrents, això encara és possible. Sí que us diem que diguéssim, que aquestes decisions es prengueu quan tingueu una decisió definitiva i el més ferma possible per fer el mínim de variacions, però aquests ajustos encara es poden fer. Per tant, d'alguna manera, si us hi fixeu, estem parlant d'ampliar els imports de la resolució, no de fer una nova resolució, perquè creiem que és el més àgil i el que pot portar menys càrrega de gestió i menys càrrega burocràtica. I per tant, pel que fa al procediment, sí que m'agradaria que fos l'Almudena, la tècnica que ens ajuda en el que és la gestió de tots aquests procediments, que ens expliqués una mica el que farem a partir d'ara, perquè de fet això començarà a partir de demà. La presentació del formulari per fer aquesta segona distribució estarà obert a partir de demà mateix i tindreu fins al 12 de juliol per presentar-lo, però deixo que sigui ella mateixa, que ho té molt més treballat, qui pugui fer una explicació amb una mica més de detall. Moltes gràcies, Albert. Em sentiu bé? Imagino que sí. Com has comentat, el punt de partida serà la resolució del desembre del 2023, per tant, tots la teniu notificada.
i les condicions, els objectius i el que marca, diguem-ne, l'ajut continua sent pràcticament el mateix. Hi haurà poques modificacions, ja et dic, temes d'execució, de període d'execució, període de justificació, però els objectius continuaran sent els mateixos. Aquesta tarda espero que rebreu tots un correu electrònic amb instruccions de com presentar aquest formulari d'aportacions que donarà lloc a través del qual ens facilitaríeu la informació que necessitem per fer-vos aquestes